Hola, bon dia, em dic Fernanda i tinc 14 anys. Un dels llibres que més m'ha agradat ha sigut Un porca por amor, escrit per Rayos Monforte. És una novel·la testimonial. Tracta d'una xica espanyola que s'enamora d'un xic afganès que coneix a Londres. Ella l'acompanya al seu país d'origen a visitar la seva família, però allí queden atrapats per la guerra dels talibans, els quals imposen unes normes molt estrictes. Recomano aquest llibre perquè és molt emotiu per l'amor i la guerra de Maria i el seu marit, i a les persones que els agrade les novel·les d'amor els agradarà aquest llibre. Gràcies.